Bon vespre a tothom. Benvinguts amb aquest acte de presentació de les primàries Tarragona, que anirà a càrrec de Jordi Harry, de l'Hisenda Pelusien. El motiu de l'acte que ens aplega avui amb aquesta sala d'actes del Col·legi de l'Advocacia de Tarragona i de Farmacèutics de Tarragona per la presentació del projecte de primàries es tracta d'un projecte que dimana de Primàries per Catalunya, una entitat que està formada per tres entitats propulsores i impulsores de les primàries per a les properes eleccions municipals del maig del 2019. Es tracta de Primàries per la República, formada pels organitzadors de les que ja coneixem tots, les consultes d'Arenys de Mar l'any 2009, que també se'n va fer una a Tarragona el 2010. Primàries Barcelona, com tothom coneixereu, pel tema de Jordi Graupera, i també de l'ANC, que en una consulta avalada pel 80% dels socis també ha pres la iniciativa d'impulsar aquest projecte de llistes primàries per tal d'obtenir el màxim d'alcaldies republicanes en les properes eleccions municipals del maig del 2018. I d'aquí sorgeix la importància de l'efectivitat dels ajuntaments en la seva política administrativa, que és la més propera i al servei de la ciutadania. I com tots en aquest aspecte, com tots els assistents a aquesta sala sabeu i coneixeu ben bé els motius, doncs Tarragona n'és clau. És una ciutat que realment el projecte de primàries és molt engrescador i també molt encoratjador i necessari. Sense més preàmbuls, us passo ja per la presentació dels dos ponents que tenim avui. Es tracta de Jordi Harry, que és llicenciat en Filosofia i Ciències de l'Educació, doctor en Dret, professor de Dret Constitucional a la Càtedra Serra Hunter del Departament de Dret Públic de la Facultat de Dret de la URB, i també secretari de la Revista Catalana de Dret Ambiental i membre del Consell Editorial de la Revista Educació i Derecho i de International Law Research. I després contarem amb l'exponència de la Hisenda Pelusien, doctora en Economia, professora titular de la Facultat d'Economia i Empresa de la UB, amb l'àrea de coneixement d'Economia Aplicada, degana que va ser de la Facultat del 2009 al 2017 i actualment, des del març del 2018, presidenta de l'ANC. Sense més preàmbuls, donem pas als ponents. Bona tarda. Moltes gràcies per la presentació, moltes gràcies a vosaltres per la vostra assistència. Vaja, em toca obrir aquest acte, que intentaré fer d'alguna manera aquesta intervenció el més breu possible perquè puguem escoltar ben d'hora la presidenta de l'Assemblea. En tot cas, la meva intervenció va adreçada una mica a explicar, si és que en soc capaç, quin és el marc conceptual en el qual s'ubica el projecte de les primàries, quin sentit tenen les primàries en el moment polític i amb l'horitzó polític que tenim per davant. Aleshores, jo crec que val la pena partir d'un parell de, diguem, de conceptes essencials, tenint en compte que el títol de l'acte és que la República comença aquí, perquè la República existeixi depèn essencialment de l'operacionalitat de dos conceptes, d'una banda la legitimitat i d'altra banda l'eficàcia. D'alguna manera, el projecte de les primàries el que pretén és, en el moment polític present, que com tots sabeu és un moment polític manifestament complicat, donar resposta dintre de l'acció política des de la societat civil a aquest doble repte d'aconseguir d'alguna manera assolir una legitimitat que en última instància doncs, permeti l'eficàcia, l'efectivitat d'aquest projecte polític que és la República. Legitimitat i eficàcia són dos conceptes polítics que estan lligats d'una manera íntima, fins al punt que difícilment pot existir eficàcia allà on no hi ha legitimitat, perquè finalment les resistències, els defectes del sistema fan que finalment aquest decaigui, i també difícilment pot haver legitimitat on no hi ha eficàcia. Fa uns mesos, amb una xerrada d'aquestes característiques, quan encara no parlàvem de primàries, però parlàvem del moment polític que vivíem aquest estiu passat, amb una xerrada a l'Andrell, en què
tenia la fortuna d'intervenir amb el Pere Grau i l'Eusebi Campdepadrós, que són aquí, també amb el Joan Anton Font. Jo començava la meva intervenció fent una pregunta al públic, que era la pregunta següent. Que és una pregunta que a mi també, des del punt de vista emocional, me vinculava quan jo era jove a estudiar filosofia, no? Que un dels exercicis era, d'alguna manera, si era veritat o no que el rei de França era calb. I aleshores jo feia la següent pregunta al públic. És veritat o és mentida que el rei de França és el net de Franco? Però és el net de Franco, com sabeu, és el, perquè veig que ho sabeu, és el pretendent d'una de les branques pretesament legitimistes de la corona de França, no? I d'alguna manera hi ha francesos i no francesos que el reconeixen com a rei de França. Tot i així, ni viu a França, ni fa de rei de França, ni altera en absolut el fet que França sigui una república. Aleshores, fins a quin punt ha sentit que sigui el rei de França des d'una tenida de la legitimitat? Doncs home, més enllà del romanticisme de les coses, de l'estètica, més aviat poca. La legitimitat, si vol sostenir-se en el temps, necessita ser efectiva. I des d'aquest punt de vista, quan parlem de la República Catalana, quan donem valor a determinats fets històrics recents que han succeït, si aquests fets històrics no estan lligats a l'exercici efectiu del poder en un marc constitucional que sigui el de la República Catalana, doncs arribarà un moment en què potser podrem dir el president de la República Catalana és X, amb el mateix sentit que diem el rei de França és Y. Cal fer coses aquí perquè això que d'alguna manera pot ser una veritat des del punt de vista de la legitimitat ho sigui també des del punt de vista de l'efectivitat. I en aquest sentit sembla imprescindible el treball de la societat civil en aquests dos aspectes pels motius que intentaré explicar ara. És a dir, fer efectiva aquesta legitimitat, al meu entendre, és impossible si no hi ha gestos, polítiques, decisions i resultats promoguts per la societat civil que tendeixin a unir aquests dos conceptes a la realitat, legitimitat i efectivitat. Començarem parlant de la legitimitat. D'alguna manera, quan nosaltres parlem de la República Catalana, imagino que tots plegats, cadascú de nosaltres té una idea que potser no comparteix amb el del costat des del punt de vista positiu, és a dir, que representa efectivament la República Catalana, però segurament tots compartiríem el fet que representa governar-se d'una manera diferent del que ho fem ara. I des d'aquest punt de vista sembla bastant sensat pensar que per defensar la legitimitat de la República Catalana, és a dir, per defensar la seva credibilitat davant de la societat que d'alguna manera l'ha de sostenir i s'ha de governar mitjançant aquestes institucions, cal que efectivament la República Catalana encarni, representi unes pràctiques polítiques diferents de les que hem conegut fins al moment present. En aquest sentit, jo crec que val la pena subratllar que el nostre sistema electoral i amb el nostre sistema electoral determinades maneres de fer polítiques reposen en un sistema institucional que és el que és, en un règim constitucional que és el que és i en uns orígens que són els que són. La setmana passada se celebraven els 40 anys de la Constitució del 1978 i, com tots plegats sabeu, la Constitució del 1978 és el resultat d'una decisió política, finalment validada en referèndum, d'unes corts escollides d'acord amb una llei, la Llei per a la Reforma Política, aprovada per les Corts franquistes l'any 1976 i que fungia com a vuitena llei fonamental del règim anterior. És a dir, hi ha una continuïtat jurídica i intentaré mostrar que també, en certa manera, política entre el règim anterior i el règim actual.
Les Corts que van fer la Constitució el 78 es van escollir mitjançant un sistema electoral que venia definit amb aquesta llei per a la reforma política. Eren unes Corts bicamerals, amb un sistema proporcional pel que fa al Congrés dels Diputats, amb llistes tancades i bloquejades, i un sistema majoritari pel que fa al Senat que tendia a corregir una eventual composició progressista a la primera cambra a través de la representació igualitària de les províncies. La finalitat del sistema de llistes tancades i bloquejades en les Corts Generals, en el Congrés dels Diputats del 1977, era bàsicament reforçar els aparells d'uns partits polítics que en aquells moments, després d'anys de clandestinitat, eren extremadament fràgils. Per això s'adopta un sistema electoral que, de fet, no té comparació amb el nostre entorn més immediat. És a dir, no hi ha cap sistema del nostre entorn d'Europa Occidental que tingui un sistema de llistes tancades i bloquejades. El sistema de llistes tancades i bloquejades, és a dir, significa que bàsicament nosaltres el que fem és senzillament agafar una papereta entre diverses, dipositar-la en un urna i a partir del número de vots en sortiran tants electes d'aquella llista com vots ne tingui, a partir d'una fórmula que és la fórmula d'on, implica que la nostra capacitat d'incidir amb les persones que efectivament ens representaran és tendencialment zero. Nosaltres comprem un menú que ve fixat en una llista de la qual no podem moure noms ni combinar noms de diferents llistes. Això vol dir que el nostre sistema electoral, que la lògica inicial és reforçar els aparells dels partits, implica una relació tendencialment zero entre l'electe i l'elector. És a dir, l'elector no pot demanar responsabilitats, l'elector no pot demanar responsabilitats a l'electe perquè qui col·loca un de número 1 o de número 2 o número 3 no és l'elector, sinó que és el partit. Això prima un determinat perfil polític, en el sentit que normalment l'electe tindrà més estímuls, més incentius de fer cas a l'aparell del partit, que és el que tornarà a posar en una llista, que no pas aquells que l'han votat, perquè en definitiva sap que si l'aparell del partit el continua posant a la llista, el seu èxit no dependrà tant del que ell hagi fet personalment com de l'èxit electoral del seu partit. Per tant, sembla bastant evident que aquest sistema ni prima el talent, ni prima l'assumpció de responsabilitats, ni prima d'alguna manera la iniciativa, més aviat al contrari, prima el seguidisme, prima el clientelisme i prima, doncs, en última instància, que no es mogui res, l'estabilitat. El sistema electoral normalment és extraordinàriament resistent, a vegades fins i tot és més resistent que les mateixes constitucions. I efectivament les Corts Generals que aproven la Constitució el 78 impulsen exactament el mateix sistema electoral de la llei per a la reforma política en la legislació electoral que ha regit les eleccions al Congrés de Diputats i al Senat fins al moment present, amb una modificació, podríem dir que marginal, que és la desaparició dels senadors reials, és a dir, ja no hi ha senadors directament nomenats pel rei, i la introducció dels senadors autonòmics. Des del punt de vista de la composició de les Corts Generals, això pràcticament no té cap afectació. L'any 1979, com sabeu, s'aprova l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. I l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, com encara no hi ha Parlament de Catalunya, per tant el Parlament de Catalunya no ha pogut aprovar una llei electoral, es determina quin serà el sistema electoral en les primeres eleccions al Parlament de Catalunya. Això és la disposició transitòria quarta de l'Estatut de 1979, que bàsicament el que fa és determinar que l'elecció del Parlament de Catalunya és una rèplica de l'elecció dels Congrés dels Diputats. Llistes tancades i bloquejades amb una proporcionalitat corregida pel que fa a la composició demogràfica de les demarcacions. L'any 2006, quan s'aprova el nou Estatut d'Autonomia de Catalunya, es conserven tres disposicions transitòries de l'Estatut d'Autonomia del 79. Això vol dir el següent, que és una cosa que a mi sempre m'ha fascinat, és que hi ha disposicions transitòries de l'Estatut del 79 que han sobreviscut als mateixos articles de l'Estatut del 79. Això ho trobo fascinant, no? És com quan jo estudiava a la carrera i ens explicaven la llei provisional del Poder Judicial, que era del 1872 i que va durar fins al 1985. No? És una llei provisional que s'ha menjat la Constitució Republicana de la República Federal, la Constitució del 76 borbònica, la del 31 monàrquica, el règim franquista, la del 78 i arriba a la segona majoria absoluta de Felipe González. És fascinant, no? Bueno, doncs la disposició transitòria quarta de l'Estatut del 79 va pel mateix camí si no fem alguna cosa. És a dir, ha sobreviscut a l'Estatut del 79
ha sobreviscut a les sentències del 2010 del Tribunal Constitucional, però home, que estarà fàcil que sobrevisqués, si és que això, que prima, és que tot sigui igual, no? I, d'alguna manera, això és el que tenim. Fixeu-vos que a l'Estatut del 79 i a l'Estatut del 2006, el Parlament de Catalunya té competències per aprovar una llei electoral i no ha estat capaç de fer-ho. És l'única comunitat autònoma que no ha estat capaç d'aprovar una llei electoral. Preguntem-nos per què. Molt bé. Aleshores, això vol dir que d'alguna manera tenim un sistema electoral bastant robust, bastant resistent, que dona lloc a unes determinades dinàmiques partidàries, que no heu de jutjar, o almenys jo crec que no heu de jutjar des d'un punt de vista moral, en el sentit de bons i dolents, de que la gent dels partits tal cosa o tal altra. Senzillament, quan un s'ubica en un determinat sistema, fa el que el sistema li demana. I per tant, si tu vols sobreviure en un sistema electoral com el que tenim, el que és sensat és que et comportis d'acord amb els incentius que el sistema d'alguna manera t'indica. Jo sóc dels que crec que mentre mantinguem aquest sistema d'incentius, difícilment canviarem alguna cosa seriosa. I sembla que fer la república és una cosa bastant seriosa. Si no canviem aquesta manera de fer, la meva tesi és que difícilment serem capaços de canviar coses més importants. Si no som capaços de establir una relació de confiança més intensa entre l'elector i l'electe, si no som capaços de seleccionar el talent més aviat que el clientelisme, etc., difícilment ens en sortirem a fer una cosa molt seriosa com és construir un estat de nou. Aleshores, des de la ciutadania, poca cosa podem fer, francament, per fer una llei electoral. Home, si podíem fer una iniciativa, una ILP, no? Una iniciativa legislativa popular. Que el problema de les iniciatives legislatives populars en el nostre sistema és que tu les entres a la mesa del Parlament, eventualment te les admeten a tràmit i després o te les poden esmenar totes o te les poden votar en contra. De manera que els estímuls per presentar una ILP són francament pocs. És a dir, la feinada que representa recollir les signatures perquè entri allò, t'ho tramiti i al final no arribi enlloc, doncs home, la gent té família, té oci, és de Boca, és de River, té altres coses a fer, no? Aleshores, difícilment això es pot canviar a través d'una ILP que depèn de última instància de la voluntat dels partits polítics. I insisteixo, això no té a veure amb una perversitat intrínseca dels partits polítics, senzillament té a veure amb una determinada manera de funcionar i amb què pot fer la ciutadania per canviar aquesta manera de funcionar. Sembla sensat, doncs, que si no pots canviar les regles del joc, has d'utilitzar-les per intentar canviar la manera de fer dintre d'aquestes regles del joc. Jo crec que la lògica de les primàries, en última instància, és aquesta. No pots modificar el sistema electoral, no pots modificar la llei, però sí que pots canviar l'exigència de responsabilitat, l'accountability, entre electors i electes, a través d'una construcció de les llistes que no depèn de la dinàmica interna dels partits, sinó que depèn d'un procés participatiu. Això té a veure amb la legitimitat. En definitiva, construir la república significa, en bona part, ser capaços de construir processos socials que facin que, quan arribin moments definitius, efectivament hi hagi una preparació des del punt de vista de la societat, del sistema econòmic, del sistema institucional, del sistema de partits, etc., per fer efectiu allò que fins al moment no han fet efectiu. Però això passa també per la legitimitat, és a dir, per fer les coses d'una manera diferent. Insisteixo, ni els partits com a partits, ni nosaltres com a societat civil, ni com a individus polítics, ni com a associacions, etc., podem aspirar a fer canvis profuns si no som capaços ni tan sols de fer canvis cosmètics. Aleshores, la primera lògica de les primàries té a veure amb la legitimitat, alterar la manera d'escollir la gent que ens representa. Si alterem la manera d'escollir la gent que ens representa, i això implica un vincle més important entre aquell que escollim i nosaltres com a elector, la nostra capacitat d'exigir coses, òbviament, augmenta. És a dir, si jo li dec més allò on estic a la gent que em vota que no pas a un aparell del partit, tinc més incentius per fer cas a la gent que em vota que no pas a un determinat aparell del partit. Si jo li dec el meu lloc més a un aparell del partit que a la gent que em vota, tinc més incentius, no perquè sigui millor o pitjor persona, sinó senzillament perquè he decidit jugar amb aquest joc de fer cas a aquell que d'alguna manera
em permetrà continuar amb la partida. Aleshores, en principi, de la mateixa manera que en física hi ha un principi de conservació de la matèria, en política hi ha un principi de conservació de la cadira. És a dir, tothom opera fent les coses que espera que li serviran per conservar el lloc que té. Si per fer això ha de respondre davant d'unes determinades pressions o ha de respondre davant d'unes altres, la seva manera d'actuar canviarà. Aleshores, no es tracta tant de canviar la gent, sinó de canviar les maneres de fer. I per canviar les maneres de fer has de canviar quins són els incentius, quines són les relacions de confiança perquè la gent treballi d'una altra manera. Aleshores, si no volem que a la futura Constitució de la República Catalana la disposició transitòria quarta de l'Estatut de 1979 continuï en vigor, doncs potser hauríem de començar a espavilar com a societat. Perquè és obvi que els partits, en tant que partits, no tenen cap incentiu per canviar això. És a dir, si jo estic al Parlament de Catalunya, tinc la possibilitat de canviar la llei electoral i el que faig és, d'alguna manera, reduir la influència dels aparells dels partits en el sistema electoral, els mateixos aparells dels partits deien que això no ho hauria de fer, no? Perquè si no, tornaria a les llistes. Per tant, tinc pocs incentius per fer. Això s'ha de fer des de fora. I aquesta és una mica la lògica de les primàries des del punt de vista de la legitimitat. Fer república significa fer les coses de manera diferent. En política, en economia i en moltes altres coses, però també en política, i comencem per política. La república és una estructura institucional política. Si ha de tenir el mateix funcionament que ja té la Generalitat de Catalunya actualment, escolta, estalviem-nos la feina. És a dir, jo crec que no val la pena una Constitució de la República Catalana amb la disposició transitòria quarta de l'Estatut vigent encara, no? Bé, des del punt de vista de l'eficàcia, si nosaltres som capaços de canviar el sistema d'incentius i d'alguna manera doncs, fer que els responsables polítics prenguin decisions en un determinat sentit, des del punt de vista de la factibilitat de la República, sembla sensat pensar que com més espai de poder polític s'ocupi, millor, no? És a dir, si tu aconsegueixes canviar el sistema d'incentius i fer que la gent faci coses que ara no té incentius per fer, t'interessa que com més gent faci aquestes coses, millor, perquè és el que et garanteix una mica l'efectivitat del número. Les primàries també tenen a veure amb això. La lògica de les primàries és maximitzar el resultat de les candidatures independentistes en aquells municipis en què, si no es produeix aquesta maximització, és bastant improbable que hi hagi un alcalde o una alcaldessa independentista. Té a veure amb l'efectivitat. És a dir, d'alguna manera, amb el joc electoral on juguem, en què, si no hi ha una coalició de govern, la llista més votada acaba escollint l'alcalde, doncs hi ha municipis en què les forces independentistes per separat és bastant improbable que cap d'elles sigui la força política més votada, però potser juntes ho poden ser. Dic potser perquè no hi ha res segur a la vida, però vaja, sembla bastant sensat pensar que en municipis com per exemple aquell on estem, si hi ha alguna possibilitat de ser els primers és anar junts, perquè si vas per separat, encara que fins i tot la suma sumi més, que és acceptar molt, no ets la llista més votada i, per tant, corres el risc de que passin altres, altres coses. Per tant, sembla sensat pensar que candidatures unitàries independentistes escollides a través d'un procés de primàries són capaces d'alterar el sistema d'incentius, de modificar els lideratges i d'obtenir quotes de poder en ajuntaments on altrament no podrien aconseguir-se. I finalment, una tercera qüestió que lliga legitimitat i efectivitat, que és la necessitat d'una acció concertada. L'acció concertada, des del punt de vista de les pròximes municipals, que a més van juntes amb una convocatòria a les eleccions europees, al meu entendre té un doble sentit. D'una banda, si no hi ha acció concertada a l'hora de preparar candidatures, jo crec que no hi ha cap motiu racional per pensar que la hi haurà després. M'explico. Si algú diu, jo no sóc capaç d'entendre'm amb aquest per fer una llista, m'hauria d'explicar molt bé com és que no és capaç d'entendre's amb aquest per fer una llista i després és capaç d'entendre's amb aquest mateix per fer un govern municipal. És a dir, com és que pot acordar un programa de govern ex post facto i no el pot aprovar ex ante.
Jo no dic que això no pugui passar, però a mi, sincerament, ho han d'explicar molt bé. És a dir, jo d'entrada no tinc cap motiu per creure que algú em digui que no pot pactar amb aquest abans i en canvi sí que pot pactar amb aquest després. Com no tinc cap motiu per creure això, res em fa pensar que si voto aquest, que m'ha dit que no s'entendrà amb aquest abans, penso que després puc pactar amb aquest i no pas pactar amb un altre. Per tant, és obvi que unes llistes unitàries condicionen la política de pactes. D'alguna manera, lliguen de mans a amb qui es pot pactar i amb qui no es pot pactar després. Però és que l'acció concertada, més enllà de la qüestió de l'eficàcia amb el govern municipal, té, podríem dir, una dimensió o una projecció més enllà d'això. Com nosaltres podem explicar de manera creïble algú de fora, però no de fora, de fora, o sigui, no de Tahití, ni de fora, però d'aquí a la vora, no? Que volem fer una república utilitzant exactament els mateixos instruments, amb els mateixos lideratges, amb les mateixes regles del joc i amb les mateixes maneres de fer del règim polític que tenim ara. Vaja, a mi m'ho expliquen i molt creïble no em sona. Aleshores, si un no és capaç d'oferir una acció concertada, jo entenc que no és capaç de ser creïble, de fer el projecte creïble. Quan... Va, últim exemple històric, ja cau, eh? Quan els anglesos, vaja, no els anglesos, els britànics i les colònies, van fer la Segona Guerra Mundial i la van guanyar, el cap del govern, el primer ministre, segur que era Winston Churchill, que al final, gràcies a això, ha passat com a heroi, no?, a la història. Si ens haguéssim hagut de quedar amb el que va fer com a Lord de l'Almirallat a la Primera Guerra Mundial, seria un desastre integral com a polític. Però, mira, aquest home sí que va tenir una segona oportunitat i la va saber aprofitar. En el gabinet hi havia, des d'aristòcrates de la vella escola fins a gent del Partit Laborista que estaven a la frontera del socialisme real. Però que entenien que hi ha moments a la vida en què un ha d'actuar de manera concertada. Aleshores, insisteixo, a mi em fa l'efecte, per suposat, tot això és discutible i aquestes coses s'han de parlar, s'han de reflexionar i ningú té la raó absoluta en aquestes qüestions, òbviament, però jo crec que d'entrada, mirant-s'ho des de fora, és difícil creure que anem en sèrio si la dinàmica dels partits és la mateixa de quan no anàvem en sèrio. I per tant, jo crec que llistes que expressen una acció concertada serveixen per mostrar que un va seriosament, llistes que mostren una acció concertada que serveixen per mostrar que un va seriosament, construïdes des de la participació de la societat civil, fan pensar, tant a fora com a dintre, que els canvis que es pretenen no són cosmètics sinó seriosos, i en última instància mostren una voluntat efectiva de governar, no només de participar, de comptar amb, de tocar algun poder. Aleshores, en última instància, a mi em sembla que amb llums i ombres, com sempre passa, però amb això sempre tenim marge de correcció, per exemple, en un municipi com Tarragona, d'alguna manera la idea és que al final les regles, si les ha de fer algú, les farem nosaltres. Les primàries, en resum, al meu entendre, serveixen per això. D'una banda, per mostrar una praxis política diferenciada en relació amb el règim del 78, i si parlem de república, en definitiva, estem parlant d'això, serveixen per maximitzar els resultats de les forces que defensen aquest canvi substancial en els ajuntaments on això és més difícil, i serveixen en última instància per mostrar, tant a dintre com a fora, que el que hi ha és una acció política concertada, seriosa, per assolir l'objectiu. És a dir, en última instància, passar de la política dels símbols, de el rei de França és el maître Franco, a la política de les realitats, que a França és una república. Moltes gràcies.
bon vespre. És un plaer estar aquí a Tarragona. Després d'aquesta brillant exposició de la necessitat d'un sistema com el de primàries, jo voldria marcar, abans de passar a parlar de primàries, una mica aquesta proposta que l'Assemblea doncs, va aprovar el juliol i que està impulsant ara dins del pla estratègic de l'Assemblea. Perquè estem en uns moments que hi ha molta desorientació, hi ha molta necessitat de saber cap on anem, què ens està passant, i crec que val la pena doncs, aprofitar que hem aplegat a tanta gent doncs, per explicar-vos una miqueta més de coses a banda de parlar directament de primàries, no? Perquè entengueu més també com s'incardinen primàries en l'estratègia actual de l'Assemblea. Us recordaré una mica la samarreta de l'11 de setembre, de la manifestació de l'11 de setembre, no? Que és aquest símil, aquesta metàfora de la muntanya, on comencem amb les consultes populars sobre la independència prèvies a la creació de l'Assemblea entre el 2009 i el 2011, estan fora de la muntanya, i després d'aquesta muntanya, que el cim simbolitzaria la independència, hem anat ascendint, no? Hem anat pujant, hem anat franquejant etapes i ens hem anat situant fins a situar-nos en un camp base que està molt més amunt d'on vam començar. Hem tingut dues majories independentistes explícites parlamentàries, tant la del 2015 com la del 2017, una gran fita, la fita màxima, que és haver pogut fer celebrar i guanyar el referèndum d'autodeterminació del 1 d'octubre, una declaració d'independència votada pel Parlament, i això també cal posar-ho en valor, perquè altres vegades hem fet declaracions de la República però votades en el Parlament, corregirà el Jordi, crec que votades en un Parlament democràtic seria la primera, el 27 d'octubre, i després doncs tenim el que tots sabem, que és que no hem fet efectiva la independència, no tenim república, no hem aconseguit la independència. Aquesta setmana, el dia 6, estava en un acte que organitzava la CUP de Sant Celoni i era en format d'entrevistes, ens havien convidat a gent de fora i vaig escoltar l'entrevista que li feien a Florent Aoiz, exdiputat de la Mesa Nacional de Batasuna, que va estar empresonat com van empresonar l'any 97 a tota la Mesa Nacional. I parlava de la repressió política. Deia que la repressió tenia un efecte que era el de la boira. La boira que creava la repressió política, que feia que perdéssim el nord, que ens desorientéssim, i és evident que des de l'endemà del 27 d'octubre, no? Des de l'exili, la repressió, els empresonaments, doncs, a part de passar un dol, doncs estem encara sotmesos a aquest efecte de la boira. Llavors, en el pla estratègic que va aprovar el secretariat de l'Assemblea el 6 d'octubre, a banda de fer una mica d'un relat de les fortaleses i febleses, del que ens ha passat arribar fins aquí, dibuixem tres escenaris per aconseguir la independència. No? Els dos primers serien els mecanismes d'una independència negociada, el mecanisme per excel·lència, no? Que seria el del referèndum acordant. Seria l'escenari A amb l'Estat i l'escenari B, el referèndum acordat amb l'Estat però forçat internacionalment. L'Assemblea considerem que aquests dos escenaris no són realistes, especialment el primer. Tot i així, diem que, òbviament, sempre una independència negociada és molt millor que una independència unilateral, té menys costos de transició i, per tant, sempre ens hem de mostrar oberts a que, miraculosament, doncs, aquest escenari s'oferís. Però l'escenari que és dur, complex, però realista, perquè només depèn de nosaltres, és el de la unilateralitat. I és per aquest escenari pel qual prioritàriament doncs, treballa l'Assemblea. Quan estem parlant d'unilateralitat, de què estem parlant? Doncs estem parlant d'allò que vam fer en el referèndum d'autodeterminació el 1 d'octubre, que va ser un referèndum d'autodeterminació unilateral. El vam fer no només no de manera acordada amb l'Estat, sinó que el vam fer contra l'Estat, amb l'oposició de l'Estat, amb la violència policial, amb la repressió de l'Estat. I tot i així ens en vam sortir. Per tant, si hem d'analitzar com faríem la independència unilateral, hem d'analitzar les fortaleses d'allò que sí que vam ser capaços de fer a l'octubre, que va ser el referèndum. Analitzar aquelles fortaleses i també les febleses que vam mostrar aquell dia, no tantes, però sobretot els dies que van seguir el del 1 d'octubre. En les fortaleses hi tenim una
cosa molt clara, que és que allò que vam fer, ho vam fer perquè teníem un Parlament amb una majoria democràtica que ens donava una legitimitat, que va legislar la llei del referèndum, teníem un govern que executava aquell mandat del referèndum i teníem uns ajuntaments que també van col·laborar i teníem una mobilització popular que no només acompanyava, sinó que fins i tot va compensar a partir d'aquell moment en què el govern o l'estructura dins de govern que havia d'organitzar el referèndum doncs tenia mancances o coses que no podia fer degut a la repressió. Aquesta mobilització popular, òbviament, amb un paper important de l'Assemblea i d'Òmnium, però fins i tot molt més enllà de l'Assemblea i Òmnium, l'autoorganització popular que vam demostrar els dies abans i el 1 d'octubre i el 3 d'octubre. Per tant, la independència, com la farem? No podem fer-la d'altra manera que tornant a alinear tots aquests actors. Quines febleses vam mostrar a partir de l'endemà del 1 d'octubre? Doncs en vam mostrar moltes i són sobre aquestes que podem treballar. És a dir, quan parlem de la unilateralitat parlem d'una via que és dura i que és complexa i per la qual ens hem de preparar. Hem d'estar més ben preparats que no ho estàvem el mes d'octubre del 2017. Des del punt de vista de la societat civil, que és allò que ens pertoca a l'Assemblea, hem analitzat algunes d'aquestes febleses. Segur que ens n'hem deixat moltes i ens aniran sorgint i, per tant, plantejarem altres accions. Però algunes de les que hem detectat, per exemple, per posar un exemple, doncs és totes aquelles institucions de la societat civil que a partir de l'endemà de l'1 d'octubre, si no abans, doncs es van dedicar a pressionar perquè no es fes la independència, que estaven en mans de persones no, que no fossin ni que haguessin de ser independentistes, però que no respectaven el dret d'autodeterminació de Catalunya. Us posaré un exemple, doncs el Col·legi d'Advocats de Barcelona, que es va passar tot un mes sencer amb la seva degana al capdavant, fent veure que intentava fer una mediació i l'únic que feia era una pressió perquè no es declarés la independència. O el fet de que la Fira Barcelona doncs, estigués en mans en aquell moment del senyor José Luis Bonet Oller de Freixenet. No? Per tant, des de la societat civil podem treballar en plantejar la nostra actuació com a ciutadans en tots els òrgans en els que tenim representació, pensant i en clau de que anem a fer la independència i, per tant, arreu on estem hem de pensar i hem d'actuar i hem de votar en aquesta clau. Va ser bastant lamentable, des del meu punt de vista com a professora de la UB, que en el moment més necessari, potser per la història de Catalunya, d'haver tingut rectorats compromesos amb el dret d'autodeterminació, doncs tinguéssim la Universitat de Barcelona i la Universitat Autònoma rectors i rectora, en aquest cas de l'Autònoma, doncs totalment en contra, totalment oposats, que no només no van col·laborar en res, sinó que van posar tots els impediments que van poder. Aquest és un exemple en el que podem treballar per estar més ben preparats. Cambres de comerç, tots els exemples d'entitats, sindicalisme nacional, recordem que la vaga general, com a vaga general, la del 3 d'octubre, només la convoquen els sindicats minoritaris, la Intersindical, l'IAC, la CGT, i no la convoquen les grans, i que el 8 de novembre ja només la convoca la Intersindical i que la Intersindical en aquests moments està en un recurs davant del Suprem, va guanyar el cas que li va plantejar Fomento, però ara està en un recurs al Suprem pendent de sentència, no? Per haver convocat la vaga general del 8 de novembre. Això és un exemple. Un altre exemple de, jo no diria feblesa, fortalesa, bueno, d'alguna manera, alguna de les coses que ens va fer mal, i ens va fer mal en dos aspectes, va ser tota la campanya que enceta el 5 d'octubre, l'Estat amb el decret de canvi de seus i tot el que va venir després, la campanya de catastrofisme econòmic que va venir, no? cada dia era un titular, no? Més empreses que canvien la seu. Això tenia algun efecte econòmic real? Cap ni un. Perquè com intentàvem dir alguns economistes en aquell moment, doncs canviar de seu en l'estat de les autonomies té efecte zero. Perquè l'única cosa que depèn d'on tens la seu és l'impost de societats i la Generalitat participa en zero en l'impost de societats. És un tribut totalment estatal.
el producte interior brut, si només era un canvi de seu i no canviaven l'activitat econòmica, ni traslladaven els treballadors, ni les fàbriques, ni les oficines, doncs, òbviament, cap mena d'efecte, com es va demostrar, atès que el darrer trimestre del 2017 el producte interior brut de Catalunya va créixer per sobre de la mitjana espanyola i per sobre de la mitjana de la zona euro. Però baix, tot això va tenir una sèrie d'efectes, no només internacionalment, que els titulars també eren aquests, quina catàstrofe, no? Que malament li va la independència, que les empreses estan fugint, sinó en termes de pressió sobre els nostres dirigents, no? Al llarg de tot el mes d'octubre, visites fins i tot a Girona, no? D'alguns empresaris, a banda de l'efecte que això probablement va tenir en les eleccions del 21 de desembre, perquè és molt probable que en aquest 43% de conciutadans nostres que van votar a PP, PSOE o Ciutadans a les eleccions del 21 de desembre, si no quadra amb les enquestes, atès que el 80% està en contra de la repressió i entre un 70 i un 80 està a favor del dret de decidir, doncs no quadra que un 43% votés aquests partits. No? Una part probablement d'aquest vot és vot de la por econòmica, vot de perdre el lloc de feina, campanyes que també es van poder fer entre els conciutadans que han adquirit la nacionalitat recentment, no? Que són immigrants però que ja tenen la nacionalitat i poden votar i que se'ls va fer arribar també una campanya de por de pèrdua de nacionalitat, etc. Per tant, en aquest àmbit com ens podem enfortir? Doncs en aquest àmbit el que ha fet l'Assemblea és impulsar una campanya que en diem de consum estratègic i el que fa és preparar-nos no per consumir català, sinó perquè enfortim un teixit empresarial, cooperatiu, etc., que no tingui aquests lligams tan perversos amb el poder polític, que no canviïn de seu a toc de cop de telèfon de la Moncloa o de on viu la Zarzuela. Que siguin independents, que no formin part d'aquest capitalisme dels amiguets característic de l'economia espanyola, amb aquests lligams, amb aquestes portes giratòries i amb aquests lligams tan perversos entre política i economia. Per això, doncs, aquesta web de consum estratègic, aquestes fires d'empreses moltes, evidentment, del sector de la regulació, que són aquells que van ser, doncs, més afectats o que van actuar d'aquella manera més forta aquell mes d'octubre, no? I això el que fa és preparar-nos perquè quan plantegem el següent embat democràtic doncs estiguem més preparats. Llavors, en l'àmbit de cara ens toca, no? En l'àmbit del govern també, el govern s'hauria de preparar, perquè el govern, no tot depèn de la societat civil, no tot depèn del carrer, no tot depèn de la gent. El govern ens ha passat de dir, des de l'any 2010, em sembla que ho van començar a dir, i el 2012 hi ha molta intensitat, que tot era preparar estructures d'estat, a que ara ens diguin que no calen estructures d'estat, que és irrealista, que no es poden fer estructures d'estat dins de l'estat. Ni una cosa ni l'altra. És evident que no podies tenir-ho tot preparat ni pots muntar un estat paral·lel dintre d'un estat. Però tampoc és veritat que puguis fer la independència sense una institucionalitat, sense una legitimitat d'un Parlament i una institucionalitat, un govern, perquè al final la independència què és? Tu ets independent quan demostres que hi ha un govern que té el control efectiu d'un territori. I per tant hi ha un mínim que ells també han de fer i han d'analitzar en quin escenari treballaven, si era en un escenari d'independència negociada i tot va fallar, com ens podem preparar per un escenari d'independència no negociada amb més dificultats. Però vaig al tema d'avui de la xerrada, que és primàries, i l'acte que us ha convocat és per primàries. Una altra de les mancances que vam veure a l'octubre va ser una de les fortaleses, els 700 alcaldes i alcaldesses que van estar compromesos amb el referèndum del 1 d'octubre i que se l'han jugat i que ara estan sent investigats i que se la van jugar i van signar els decrets d'alcaldia i van posar, doncs, la seva organització, van posar l'Ajuntament al costat del referèndum. Una de les febleses, aquells que no ho van fer. O aquells que van fer mig-mig,
com l'alcaldessa de Barcelona, i després es van passar tot el mes d'octubre com la senyora degana del Col·legi d'Advocats de Barcelona, pressionant perquè no hi hagués la DUI, no? Ni 155 ni DUI. Després no els vam sentir tant, però per pressionar perquè no hi hagués la declaració d'independència, tot el mes que se'l van passar. Quan l'impacte que hagués pogut tenir internacional, penseu que ara ja no, perquè ara des del referèndum del 1 d'octubre, ara la gent, no sé si en el mapa, però situa en el cas català. Però abans era molt més coneguda Barcelona i qui fos alcalde o alcaldessa de Barcelona que no pas el president de la Generalitat de Catalunya. Si haguéssim tingut una alcaldia amb mans independentistes al costat del govern en aquell moment, doncs és evident que haguéssim estat en millor situació. No dic que haguéssim aconseguit la independència per això, però que haguéssim estat en millor situació és evident. I és evident doncs, que en ciutats grans com Tarragona, no? Capitals de demarcació, doncs també vosaltres ho coneixeu molt millor que jo, però segurament doncs, no tenia l'Ajuntament al costat en tot aquest procés, doncs no ha sigut una cosa que us hagi ajudat i que per tant us ajudaria. Per això, quan vam impulsar el tema de primàries, teníem però dos objectius. Un era el de maximitzar, aconseguir per les grans ciutats, especialment alcaldies en mans independentistes, i per això era una manera d'impulsar candidatures unitàries per aconseguir aquest efecte de la llei més votada, de la candidatura més votada, que només es dona amb la LOREC, només es dona pels ajuntaments, no es dona en el Parlament de Catalunya, per tant és més rellevant a les eleccions municipals que no pas a les eleccions al Parlament. És el cas de la ciutat de Barcelona, que com que no hi ha una majoria absoluta alternativa, encara que només tingui un regidor més que de segona força, doncs Ada Colau pot governar amb 11 regidors de 41. 11 regidors de 41. Bé, però a banda d'això, això ho ha fet altres vegades l'Assemblea. L'Assemblea moltes vegades ha defensat candidatures unitàries. Per exemple, a l'època que es va constituir o que es va formar Junts pel Sí. Però aquí vam decidir apostar o impulsar un segon objectiu, que era el d'introduir aquesta participació ciutadana enorme que hem demostrat al món aquests darrers anys. Quan arriben els processos electorals, s'acaba. S'ha acabat. Els partits segueixen fent les eleccions, segueixen fent-ho tot com fa 10-15 anys enrere, com si no hagués canviat res. No creiem que això sigui el moment de fer les coses com sempre. Si hem de demostrar que volem la república perquè volem una república que ens governi millor que no l'autonomia dins d'un estat de les autonomies borbònic com ens ha estat governant, doncs hem de donar exemple. Posaré un exemple perquè veieu la diferència que segurament recordareu també que em servirà per explicar com funcionen les primàries. Quan es va fer la candidatura Junts pel Sí, va haver-hi un acord entre els partits, també amb intervenció de l'Assemblea i d'Òmnium en aquell moment, i va haver un acord i es va acordar doncs, fer una candidatura unitària, en aquest cas on hi participaven, doncs em sembla que en aquell moment ja era PDeCAT, sí, Unió ja havia marxat, diguéssim, Esquerra i altres partits més petits, com Demòcrates, Més, etc., i Independents. Però allò va ser un acord que es va tancar, diguem-ne, en un despatx i es van repartir, diguéssim, la candidatura a les llistes i es va decidir Independents. Alguns per Nadal i altres, com jo mateixa i altra gent d'aquí de Tarragona, que no sé si són avui aquí, que farcíem la llista doncs, cap als llocs de baix. Els partits es van repartir les trucades als independents, no? A mi em sembla que em va trucar Esquerra i algú altre doncs, el devia trucar a PDeCAT. Després, una vegada ja va estar feta la llista, es va obrir aquella web on ens podíem apuntar tots com a candidats, no? I es va arribar a tenir 100.000 persones, més de 100.000 persones apuntades com a candidats de Junts pel Sí. Ara imagineu que el procés l'haguessin fet a l'inrevés, que primer haguéssim obert aquella web, haguéssim tingut més de 100.000 persones apuntades i aquelles 100.000 persones en un procés participatiu haguessin triat tota aquesta candidatura. El vincle entre l'elector i l'electe hagués sigut directe. Probablement, i hem de confiar en la intel·ligència de l'elector, coses com ara, jo què sé, que un diputat d'aquest Junts pel Sí acabés
que estava implicat en un cas de corrupció, doncs acabés al grup mixt o com a diputat no adscrit i potser tampoc ni va acabar votant la declaració d'independència a favor, que no ho recordo exactament perquè es va fer amb urna, doncs potser ens ho haguéssim estalviat. Per tant, d'alguna manera, i després també tot el que es fa després, com que aquella persona que va en aquella llista no es deu, com explicava el Jordi molt bé, a que l'han posat a dit en una llista, un partit, doncs es deu al que ha promès en aquell programa electoral i a les persones que l'han votat. El procés aquest que tenim en primàries, per tant, parteix d'aquesta premissa. Primer, la primera etapa és un registre de votants. primariescatalunya.cat, us apunteu amb un registre de votants. I aquest registre de votants és el que després s'obre un període de presentació de candidatures a les eleccions municipals del municipi en qüestió i són aquests votants els que triaran de manera totalment oberta, sense bloqueig, la llista sencera, del cap de llista fins al darrer de la llista, amb un procés obert i participatiu, que no s'acaba aquí, perquè després també es farà de manera participativa el debat sobre el programa electoral. I a més aquest registre pot seguir viu durant els 4 anys d'una legislatura, d'unes eleccions o d'un ajuntament. Per què? Doncs perquè es reti comptes del que estàs fent en relació al teu programa electoral des de l'Ajuntament amb aquells que han participat de manera prèvia al procés electoral, que en el procés electoral al final hi haurà una candidatura i allà hi ha... És com introduir les llistes obertes a un procés prèvi, atès que en el procés de votació definitiu quan hi ha les eleccions municipals no podem perquè està regulat per la llei electoral i el sistema electoral de llistes tancades i bloquejades. Però introduïm aquesta manera de participar, aquest procés de participació de manera prèvia a la votació. En quina fase estem en aquests moments? Doncs aquest cap de setmana es vota, i en el cas de Barcelona es va més amb un calendari i un reglament electoral diferent, està més avançat, i en el cas de Barcelona aquest cap de setmana hi ha la primera volta de primàries i el següent cap de setmana la segona volta. Hi ha 55 candidats d'una llista de 41 i en la primera volta doncs els dos primers passaran a la segona volta com a disputar-se, diguéssim, el cap de llista i la resta dels més votats doncs també passaran a una urna de segona volta per acabar de determinar l'ordre de la llista. En el reglament electoral per la resta de Catalunya és més senzill, només hi ha una volta, només hi ha una urna, tot i que cada municipi el pot adaptar. És un reglament electoral que s'ofereix de manera genèrica i un municipi en concret, a les primàries d'un municipi, si hi ha algunes característiques que no els hi acaben d'agradar, el poden adaptar. En el cas de Barcelona, no s'ha aconseguit que hi participin els grans partits. Per tant, dels dos objectius que tenia l'Assemblea quan va començar aquest procés, estem amb el segon. Estem impulsant una nova forma de fer política que és oberta als partits polítics, però que els grans, els més grans, doncs de moment no hi han volgut participar. En el cas de Catalunya, com que el calendari va més tard, encara tenen l'opció, encara tenen més que l'opció, jo diria l'oportunitat. És una oportunitat que se'ls ofereix. L'Assemblea el que impulsa, juntament amb aquestes altres entitats, hi ha Primàries Barcelona, perquè van ser els primers que van tenir aquesta idea i la van plantejar molt abans que l'Assemblea, en un acte en un teatre de Barcelona, em sembla que va ser a finals de febrer o principis de març, doncs el que se'ls ofereix és una oportunitat de fer candidatures guanyadores, de fer candidatures amb més participació, de recuperar la il·lusió, d'enfortir el vincle entre l'elector i l'electe, de fer les coses d'una altra manera i de generar una oportunitat, perquè també en aquest moment en què estem, quan estem parlant dels momentums, que a vegades n'abusem, no? o les oportunitats, bueno, les oportunitats es generen. Un gran resultat en unes eleccions també podria ser una oportunitat per acabar de donar força al nostre govern, que sembla una mica...
mica, a vegades una mica perdut, per acabar de donar força al Parlament, també és una oportunitat. Aquí la deixem en mans dels partits polítics. I si no, serà un experiment. Les municipals a Catalunya històricament han sigut experiments. S'han provat moltes coses en les eleccions municipals. I a més no estem parlant de tot Catalunya, és allà on hi ha gruix, on es veu que hi ha una necessitat, on es genera un comitè local, on es s'engresca molta gent, on s'inscriu molta gent en el registre. En el cas de Tarragona sembla que ja teniu més inscrits que Reus. I això que Reus van començar abans i hi ha un moviment allà bastant fort de primària Reus. Doncs, si no vaig errada, Patrícia. És veritat, no? El registre de primàries de Tarragona, doncs ja no us diré la xifra, però la podem dir? 500, són més de 500 persones que ja estan apuntades. Segurament després d'avui se n'apuntaran unes quantes més, perquè no tant pel que he dit jo, sinó per com us ho he explicat. Hi ha fulls allà fora. Si ho feu amb els fulls, millor, perquè així ja tindreu la validació presencial feta. Bé, és una oportunitat. Pot acabar sent només un experiment, pot acabar funcionant en algunes ciutats, en altres no. El paper de l'assemblea també s'acaba una mica quan ja generi candidatures, perquè després l'assemblea el que no fa és participar directament en les eleccions, l'assemblea el que fa és impulsar un mètode, promoure una nova forma de fer política. I aquí ho deixem i, si de cas, doncs, responem les preguntes que hi pugui haver. Moltes gràcies. Exposicions dels ponents, doncs aprofitaríem per fer un torn de preguntes, si algú té algun dubte o alguna pregunta adreçada directament o amb algun ponent. I també aprofito per informar, com ens avançava l'Esther, doncs que al final de la sortida de la tauleta teniu les butlletes informatives sobre el que són les primàries i també teniu els fulls d'inscripció per si és de vostre interès, que us encoratgem a fer-ho. D'acord? Gràcies per l'explicació. Jo volia saber, un cop acabades les primàries, en el moment de les eleccions municipals, com sortiria tota aquesta gent? Amb un títol de com un nou partit, com seria? Gràcies. Sí. Això en principi dependrà de cada ciutat i de cada cas concret. Primàries probablement serà una marca, és a dir, primària serà la marca que dirà aquesta llista s'ha escollit amb aquest sistema. Llavors, si per exemple en un municipi determinat hi acaba entrant doncs, el PDeCAT o un altre partit, o tipus demòcrates que sí que hi aposten o així, doncs a lo millor llavors en aquella ciutat es pot fer una coalició electoral, però sempre que una candidatura doncs, hagi passat per un procés de primàries, aquella candidatura portaria la marca de primàries per indicar-li al lector que el procés d'elecció d'aquella candidatura s'ha fet per primàries. Per tant, al final, com serà exactament, dependrà d'en cada municipi qui ha decidit participar-hi. I la veritat és que jo encara sóc optimista de que en alguns municipis, en bastants municipis, hi puguin acabar entrant diversos partits. Llavors la fórmula seria la de coalició electoral, però sempre amb l'etiqueta primàries. Sí, hola, bona nit. Seguint una mica arran del que ha dit la primera companya, a les darreres eleccions al Parlament de Catalunya hi va haver tres grups independentistes. Sí. Ara la pregunta és, pot passar a Barcelona i també pot passar a Tarragona. Aquestes tres candidatures que ja es van presentar al Parlament de Catalunya se segueixen presentant i ara hi ha una quarta, no estem dividint encara més a l'espai independentista? Perquè aquesta és la meva preocupació i estic d'acord amb la filosofia que vosaltres heu dit aquí. No?
Ja entenc que suposo que hi haurà negociacions, integracions, però la pregunta és, si finalment en un ajuntament com el de Tarragona hi ha quatre llistes, hem de mantenir les quatre llistes? Es mantindria la llista de les primàries de Tarragona? Això en principi ho decidirien tots els que s'hagin apuntat com a votants de Primàries Tarragona i hagin participat en el procés de votació d'aquesta candidatura. No? Si és coherent, totes les decisions s'hauran de prendre democràticament. Llavors, la pregunta que fas, clar, jo la giraria una mica, no? Aquí s'ofereix una eina, però a cada lloc poden passar coses diferents, eh? En un lloc es pot arribar fins al final i en un altre no, i en un altre pot haver-hi que alguns dels partits entrin. O sigui, pot haver tota la tipologia. Però jo et faria una mica la pregunta a l'inrevés, no? Els partits, alguns dels partits, argumenten que s'aconsegueix més vots en tres llistes que en una o que en dues. Llavors, aquests mateixos partits són els que llavors diran que sí que s'aconsegueixen més vots en tres que en dues o en tres que en una, però en quatre que en tres no? D'altra banda, jo crec que és important, és a dir, l'objectiu, diguem-ne prioritari o primer, és que passa a les pròximes municipals. Però jo crec que això també s'ha de llegir a llarg i com a canvi estructural. Aleshores, l'experiència fins al moment demostra que si els partits polítics no tenen incentius per modificar la seva ideologia electoral, doncs senzillament no la modifiquen. Per tant, jo crec que des d'aquest punt de vista, accions d'aquest tipus contribueixen a modificar el comportament dels actors polítics i en principi serveixen per fer canvis que en la mesura que són canvis estructurals no tenen per què ser immediats. Això a vegades implica, òbviament, prendre riscos i eventualment fins i tot es pot acceptar que en una determinada situació, no té per què succeir, però és acceptable i pot passar, hi hagi un retrocés. Però tot indica que si aquesta pressió no existeix, no hi ha cap motiu per pensar que aquest comportament es modificarà en el futur. Per tant, en definitiva, això, jo crec que la reflexió és canviar una manera de fer per aconseguir una majoria per maximitzar el poder polític independentista en el conjunt de les institucions. Però comença per canviar una manera de fer, sense la qual cosa els dos següents no tenen massa sentit. És a dir, la majoria ja existeix, però no és una majoria futura. El Parlament, vols dir? Sí. Aleshores, sí. D'alguna manera, canviar les maneres de fer sembla que és el més intel·ligent des del punt de vista de que la majoria que existeix i que pot créixer faci coses que la majoria que existeix fins al moment no ha fet. O sigui, fixem-nos que la lògica no és tant anem a fer més majoria, que també, però no és el principal, sinó anem a fer una majoria que funcioni d'una altra manera. És a dir, fixeu-vos que el número per si mateix no ha garantit res en el passat. El que cal és que aquest número actuï d'una altra manera. O sigui, es tracta de sortir de la gàbia de pensament polític que se'ns ha fet durícia, no? És a dir, nosaltres estem acostumats a pensar políticament en un determinat sentit. Les eleccions van d'una manera i concorre un determinat tipus de gent, aquest tipus de gent és escollit d'una determinada manera i ens hem fixat només en la qüestió aritmètica, quants som. Però jo crec que una de les grans lliçons, i d'alguna manera jo crec que això es traduïa de les paraules de l'Elisenda abans, no és només important quants som, sinó que és molt important qui som. Qui hi ha prenent decisions, qui hi ha ocupant llocs de responsabilitat, qui hi ha d'alguna manera representant-nos. I per tant això és un canvi de xip que, en la mesura que això es profundi seriosament, home, tant de bo tingui un efecte espectacular immediat, però que no tingui un efecte espectacular immediat no vol dir que no sigui una cosa que s'hagi de fer. Crec jo, eh? I per tant jo crec que hi ha riscos que són d'acord.
Hola, bona nit. Una pregunta. Els fullets que hi ha aquí fora, per què són els papers que dieu? Per apuntar-vos al registre d'electors, per poder votar a les primàries. Val, i els que ja estem apuntats? Doncs ja esteu apuntats. Però vau demanar, sisplau, un segon, que portéssim el full d'empadronament. Sí? Això algú de l'assemblea d'aquí de Tarragona, de l'organització, del comitè local organitzador, si els hi podeu contestar, si vols venir a contestar. Algú de vosaltres? Sí. Hola, els que us heu inscrit per internet, el que heu de fer és anar a la seu de l'ANC per a que us validem la inscripció. Si teniu el domicili, el de Tarragona, el DNI consta el domicili de Tarragona, no hi ha cap problema, amb el DNI teniu prou. Això del cens és quan el DNI teniu un domicili que sigui diferent al que esteu realment empadronats. Llavors sí que heu d'anar a l'Ajuntament, demanar un volant d'empadronament, i amb aquest volant d'empadronament i el DNI, anar a la seu de l'ANC i allí us validem com a votants. Penseu que aquesta validació el que us permetrà després votar electrònicament. Per tant, ha de ser personal, la persona que acudeixi, perquè el que fareu és com si anéssiu el dia de les eleccions a la urna. Per tant, això és tan important que ho feu personalment i no es pot delegar. Vale, no sé si té alguna pregunta més. Dilluns i dijous de les 16 de la tarda fins a les 8, dilluns i dijous, i el dissabte tenim previst tenir una parada allà a la Rambla, a la carrer Canyelles, a Rambla Nova, carrer Canyelles, allí, normalment el dia 11 a 1, així aproximadament. Ens podeu portar allí. Teniu els fulls aquí impresos, i podeu agafar-los i anar. Si feu el full, com que ja ens ho portareu firmat i tot això, però si t'has ficat per internet, t'hem de validar igualment la inscripció. Has d'anar perquè et comprovem que realment estàs empadronat a Tarragona. Si empadronament, si no consta el DNI al vostre domicili que sigui Tarragona. Penseu que és una de les eleccions municipals i voten els censats a Tarragona. Bona nit. Moltes gràcies per la taula. La pregunta que anava a fer el nostre professor de la Rovira Virgili ja me l'ha contestat fa un moment. Però llavors el que afegiria era, no sé si s'ha insistit prou en que el besavi del Felip V va tindre de marxar d'aquest país, de la península, perquè va perdre unes eleccions municipals. Només. Gràcies. Hola, bona tarda. Espectacular, les intervencions. Estem preparant el municipi, que no és Tarragona, també les primàries, i estem intentant. I el problema principal que ens plantegen els partits és la pèrdua de poder. I això ho concreten amb les diputacions i els consells comarcals. Llavors es diuen que clar, no ens donaran els diners de no sé què. Què els hi dic? Sí, amb les eleccions municipals a cada municipi es pot fer una coalició electoral diferent. I si es fa una coalició electoral, en funció del pes que tinguin els regidors que siguin d'un partit o d'un altre, tindran els vots aquests de les diputacions i dels comarcals. La circumscripció de les diputacions és elecció indirecta, la circumscripció és el partit judicial. Aleshores, tal com surten els números, per exemple, a la Diputació de Tarragona, els partits judicials amb molta majoria independentista, que per tant tots els diputats provincials són independentistes, són llocs on no es fa primàries, i en canvi en els llocs on no es fa primàries hi ha en realitat dues fórmules. Una fórmula és coalició electoral, si els partits hi juguen, una altra forma és agrupació d'electors, si els partits no hi juguen.
en els partits judicials de Tarragona i de Reus, fent primàries a Tarragona i a Reus i no fent-les fora, els números garanteixen majoria independentista a la Diputació i majoria independentista en principi als Consells Comarcals. I a banda, hi ha una qüestió que potser val la pena de subratllar. Una majoria independentista no és purament aritmètica. Si parlem de la Diputació de Tarragona, segurament hi ha forces polítiques que s'autoqualifiquen d'independentistes, no? Que potser, no n'estic segur, potser tenen diputats provincials que no són practicants. Jo crec que des del punt de vista de les administracions locals de segon nivell, consells comarcals i diputacions, al meu entendre, l'efecte des del punt de vista de composició és pràcticament diferent. És a dir, no, aquí no guanyes, és a dir, no obtens més, però com ja són administracions que controles en principi amb un resultat fins i tot una mica inferior al control no el perds, i des del punt de vista de la fiscalització guanyes, i des del punt de vista dels recursos, doncs potser van a llocs on t'han d'anar. Per tant, jo crec que des d'aquest punt de vista no, jo no veig la pèrdua. Però si els partits hi juguessin, podries fer-se una coalició electoral per aquell municipi. I per tant, sí que a més donaríem... Si els partits hi juguen encara més. Clar, llavors aquells vots que els hi preocupen, que perden, de no sé què, no els perdrien. Com a primàries. No, perquè tu pots fer, a cada municipi pots fer la formulació jurídica que vulguis. Llavors, en aquest municipi, si per exemple dos partits, no sé, Esquerra i PDeCAT, juguessin, en aquest cas seria una coalició electoral entre ambdós i el de primàries podria ser una marca. Vol dir, per exemple, pot ser que tu perdis un de PDeCAT o d'Esquerra en un consell comarcal o al partit judicial X, no? Posem que en perds un d'una d'aquestes forces polítiques independentistes. Com t'entra, perquè és un municipi gran, no? Sigui Reus, sigui Tarragona, t'entra almenys un, no? De Tarragona o de Reus, des del punt de vista del partit en concret, és veritat que tu perds. Des del punt de vista de la majoria independentista... No. Bueno, depèn dels resultats. Però és que clar, ells el que et diuen... El municipi no és Reus o Tarragona. No. És que ells el que et diuen és que clar, segurament tindrem el mateix número de delegats, però no seran del seu partit. Clar, però això... Jo contra aquest argument no puc, això és veritat, però clar, sí, això és així. De fet, en una situació òptima, si tots els municipis fessin primàries amb llista unitària, ho perdrien tot, no? Però això seria dolent per ells, no necessàriament dolents per la resta. És a dir, des d'aquest punt de vista tenen raó. Pot ser que ells, com a força política, però pot ser. No necessàriament, perquè si fas coalició electoral, els vots també sumen, si no es fes agrupació d'actors, si es fes coalició electoral perquè hi entressin, no perdrien absolutament res. O sigui, si fas una coalició electoral, per exemple, els que estiguessin a dintre de la llista que fossin d'Esquerra, sumarien amb Esquerra. Això seria el pacte que fessis, podria ser, depèn de com es fan. Moltes vegades fan pactes a les eleccions municipals, als partits. Llavors, depèn de com es fes el pacte, sumarien... clar, depèn de com quedi Esquerra amb aquestes primàries, perquè això sí, si hi ha primàries vol dir que s'han de sotmetre a la votació dels electors i que no necessàriament tindran el cap de llista o llavors, qui surti. Un altre... Però es pot repartir, clar, si fessin coalició electoral. Sí. Una altra pregunta. Si en comptes de fer primàries fessin una coalició entre ells dos, no podria fer servir el nom de primàries? No. No, primàries és una marca, és un aval de que tu t'has sotmès a un procés obert i participatiu del registre de votants i no que has decidit a dit la llista. Que això també pot passar, que tinguin tanta por de primàries que llavors el que facin sigui fer coalició electoral. Quin municipi és? No me'l diràs. Llavors haurem aconseguit el primer objectiu, però el renovador no.
Bona nit. De cara a aquest procés renovador que comenteu, permetreu que es presenti com a candidat a algú que hagi trobat feina per ell mateix i que l'hagi mantingut durant uns quants anys, és a dir, que sigui per la seva pròpia feina, que tingui sou, ho permetreu doncs, realment que es presenti? Doncs, no cal ser... Bueno, perdoneu-me la ironia, No seria una manera de demanar uns requisits mínims als candidats. No, mínims, yeah, és a dir, només yeah, que tinguin feina, és a dir, que yeah, tinguin una professió. Bueno, a veure... Ho manteneu, però... Sí. A veure, ara podeu entrar a primarias.catalunya/candidatures, em sembla que és. Avui hem fet una piulada de l'assemblea justament amb el link directe a candidats. Veureu els 55 candidats i candidates de Barcelona. Estan penjats els seus currículums. Mira, passeu-vos una estoneta, mirant els currículums i avalueu per vosaltres mateixos si es compleixen o no els requisits sense haver-los hagut de demanar. Jo crec que el 100% es compleixen i, en qualsevol cas, també s'ha de confiar en la intel·ligència del votant. En aquest cas, té opció de triar-ho tot. Quan tries, com en els altres processos, vas i agafes la candidatura sencera i no tries res, més que si voto Esquerra o voto PDeCAT o voto el que sigui. Sí. Hola, bona tarda. Aquí vam, en nom dels companys que han vingut junts, estic. El divendres que ve, que el 21, crec que hi ha Consell de Ministres a Barcelona. Bé, l'assemblea pensa invitant-se ni que sigui d'oients? Sí, aviat anireu rebent instruccions. Deixem així conclòs l'acte i novament agraïm-vos la vostra assistència i disponibilitat. Bona nit.